Ei, bojos i boges, si us pregunteu què faig amb aquesta pose així tan estupenda al sofà, és que ara a l'estiu, després de dinar, em cau la pressió arterial pels terres i estic a 85, 45 més o menys i clar, si m'aixeco tot em dóna voltes. Però això no és el motiu pel qual volia enviar-vos aquest vídeo així ràpid. El motiu pel qual us vull enviar aquest vídeo és perquè aquesta nit tenim un petit fenomen astronòmic que no sé si us interessa, però si us interessa jo crec que potser us agradaria sortir aquesta nit a veure la lluna, perquè ahir, avui i fins i tot poder demà a la nit, la lluna està, a part de que està en lluna plena, està en una òrbita molt propera a la Terra, el qual farà que estigui grandota. I a més, com que és una òrbita prou baixa, oposada al Sol, fa que estigui a prop de les capes baixes de l'atmosfera, el qual li donarà un coloret així com vermellós. És el que els americans li diuen Strawberry Moon, la lluna de maduixa, perquè a més es veu, també li diuen Pink Moon, la lluna rosa, perquè es veu que allà coincideix amb la collita de la maduixa i de la rosa. Així doncs, si esteu desperts i això, i teniu per allà i voleu anar a fer un cop d'ull, doncs res, feu una foto i me l'envieu. Jo no sé què tal sortirà la cosa perquè, esclar, aquí a Barcelona el tema astronòmic està una mica fotut, amb la contaminació lumínica i tot això. És un dels moments en els que envejo aquells que viviu fora de la ciutat. Doncs res, només era per dir-vos això. Espero que us agradi The Strawberry Moon. Fins que ens olorem.